Venim a Castelló. El 1982 a ratificar el sentit unitari d'irreductible catalanitat que inspira les normes. Venim a Castelló a proclamar en veu ben alta que contra les maniobres hostils al nostre idioma que hi ha en marxa, el poble valencià conscient alçarà la resistència més decidida i més clara. Perquè tenim dret i tenim capacitat d'arribar a un futur de plenitud en què la nostra llengua sigui igual que qualsevol altra llengua del món. Sense les normes, el valencià seria des d'ara una llengua de cultura important, potent i sobretot en futur. Tanmateix, les normes continuen sent vulnerables, són susceptibles de ser atacades, i ho són, d'una manera més o menys constant. I és per això que ens reclamen de mantenir-nos ben alerta, de vindicar-les ara i demà. Ells ens han d'escoltar. Hem de dir ben alt quina societat volem. Hem de dir ben alt quin és el nostre futur, el futur que nosaltres volem. Ni aragonès oriental, ni llengua cooficial diferent del castellà, és molt més senzill. Se n'ha dit sempre català. Per una llengua unida en la diversitat. O ens recobrem en la nostra unitat, o serem destruïts com a poble. No et quedes a casa, no et quedes en silenci. El nostre valencià, el català de tots. Que no ens retallin la llengua. Pels drets socials i pels drets lingüístics, 15 de desembre, totes i tots a Castelló.